un esdeveniment que va generar molta expectació i que va concentrar en aquesta Vila del Maresme milers de persones d'arreu del país. El procés de les consultes iniciava una nova experiència de mobilització i de sensibilització que havia de ser també a l'origen del moviment per la independència que ens ha portat fins aquí. La consulta d'Arenys de Munt va facilitar l'inici del nostre procés. Persones que havien viscut l'experiència de l'Assemblea de Catalunya dels anys 70 del segle passat van veure en aquella multitudinària presència unitària les condicions per a intentar un procés d'unitat de l'independentisme que permetés sortir de l'atzucat a què ens havia posat el marc polític espanyol de les autonomies. La crisi econòmica posava en evidència d'una manera més crua que mai que el mal era molt profund i que les solucions necessàries sobrepassaven el model autonòmic seguit des de la transició. La sortida es trobava en la direcció de la independència de Catalunya. Per començar aquest projecte es va formar un nucli inicial de 40 persones vinculades amb tot el ventall polític de l'independentisme que es van posar d'acord amb la declaració fundacional i el full de ruta, que tots coneixeu. La forma en què durant 6 mesos va fer-se aquest primer debat ha resultat fonamental per arribar fins aquí. Va ser un debat despersonalitzat, en el sentit que l'acord sobre les propostes polítiques s'anava desenvolupant a partir de la formulació de textos sense conèixer la identitat dels qui defensaven cada posició. Cadascun dels 40 participants només era conegut per l'adreça del seu correu electrònic codificat. Aquest anonimat inicial va facilitar un acord polític que hauria estat impossible des de l'explicació de la personalitat de cadascú, tenint en compte els bagatges contraposats a cada història personal tragina. Aquell procés va produir un retrobament particular, no sols entre amics i coneguts, sinó també entre persones que havien estat veritables rivals, homes i dones que en la seva anterior activitat política havien defensat posicions antagòniques. Establert el primer fonament i segellat un pacte vinculant, s'havia aplanat el camí i els passos següents es van fer més fàcils. Al març del 2010 s'aprovà una llista de 200 persones pertanyents a entitats i organitzacions cíviques que havien estat treballant activament en el camp del sobiranisme i l'independentisme actuals, a les que es va convidar a participar en la segona fase del debat prevista en el full de ruta. L'objectiu d'aquella etapa era aconseguir que tots aquests sectors s'incorporessin plenament al projecte per mitjà d'un procés de debat obert, encetant un període d'esmenes als dos documents fonamentals, la declaració de principis del moviment i el full de ruta cap a la independència. Consolidada aquesta primera expansió i estructuració interna del moviment, es decidí passar a la fase següent del full de ruta, fase que acaba avui, aquí, i que consistia en convidar unes 2.000 persones a participar a la Conferència Nacional per l'Estat Propi, conferència que acabem de començar i que constitueix la tercera fase del full de ruta. Ha estat un camí llarg i complex, amb una participació desigual, però important i enriquidora. Una participació que, més enllà dels dos documents coneguts per tots vosaltres, ha produït un resultat encara més important. La constatació que només aconseguirem el nostre propi estat a partir del suport majoritari del nostre poble i que per això necessitem treballar units, colze a colze i sense escletxes. En aquesta conferència que avui celebrem hi ha una representació àmplia i plural, potser la més important fins avui dels qui estem convençuts que l'únic camí per mantenir la nostra condició nacional i per assegurar el benestar de tots els nostres conciutadans és disposar d'un estat propi. Amb el procés que es posarà en marxa després d'aquesta conferència, es pretén que aquells ciutadans del nostre país, que fins ara no s'han manifestat favorables a la independència política de la nostra nació, s'incorporin al debat que els proposem i, entre tots, aconseguir crear les condicions socials i polítiques que ens permetin tenir el més aviat possible, però també amb la màxima certesa, el nostre propi estat. Un estat que neixi en condicions d'igualtat amb la resta d'estats sobirans d'Europa i del món i amb la voluntat de contribuir a fer un món molt més just, més solidari i més sostenible. Aquesta conferència i el procés que ens portarà fins a la constitució definitiva de l'Assemblea Nacional Catalana ha de servir també per fer el relleu generacional que aquest país i el mateix moviment per la independència necessiten. Molts dels que som aquí, que varen ser protagonistes de la transició política del franquisme a la democràcia,
Volem veure la Constitució de l'Estat català i el seu reconeixement internacional, però som conscients que ha de ser les generacions més joves les autèntiques protagonistes del procés que avui posem en marxa. La conferència és únicament el punt d'arrencada d'un procés constituent, un procés plenament democràtic, de baix a dalt, a partir de la Constitució d'Assemblees Territorials i Sectorials, i que conclourà d'aquí a 6 mesos amb la Constitució definitiva de l'Assemblea Nacional Catalana. Amb la Constitució definitiva d'aquesta Assemblea, l'aprovació definitiva de la seva declaració fundacional, del full de ruta i del seu reglament de funcionament. Presentació projecte de declaració de la Conferència Nacional per l'Estat Propi. Com ja s'ha explicat, les dues primeres fases del full de ruta han estat superades. Avui, amb la celebració d'aquesta conferència, estem realitzant la tercera i just quan l'acabem, n'emprendrem la quarta. Aquesta quarta etapa, que anomenem procés constituent, es clourà d'aquí 6 mesos, amb la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana. Avui, tal com es veu en el full de ruta, està previst aprovar el projecte de declaració de la conferència, la tercera i quarta fase del full de ruta, i escollir un secretariat que impulsi i coordini les assemblees territorials i sectorials que es vagin creant i coordini el debat dels documents que seran sotmesos a l'Assemblea Constituent. Cal fer constar que en el procés d'esmenes de la fase 2 del full de ruta, el mateix secretariat provisional que ha conduït el procés fins ara ha presentat una esmena en la que es proposa la creació d'un Consell Permanent que representi aquesta conferència durant tota la quarta etapa, que serveixi alhora d'òrgan consultiu del secretariat per a qualsevol decisió política que anés més enllà de les atribucions que li han estat atorgades per aquesta conferència i també per a resoldre qualsevol possible conflicte intern durant aquesta etapa. Si s'aprova aquesta esmena, avui s'hauran d'escollir els membres d'aquest Consell Permanent. Les etapes posteriors que s'admeten al full de ruta no tenen caràcter vinculant i, per tant, no es posa una votació en aquesta conferència. En tot cas, cal considerar-ho com una aportació que en el seu moment l'Assemblea Nacional Catalana decidirà si accepta o no. Moviment per la independència. Declaració fundacional. Les persones presents, plenament conscients de pertànyer a la nació catalana i plenament compromeses amb el present i el futur polític, econòmic, social, lingüístic i cultural d'aquesta nació, ens hem reunit a l'Assemblea per deliberar sobre aquest present i aquest futur nacionals i com a resultat d'això constatem que després de més de 30 anys el model econòmic espanyol demostra ser incapaç de respondre a les nostres expectatives d'autogovern. Aquest fracàs s'ha esdevingut en d'altres raons perquè no ha estat un model fonamentat en el respecte a la realitat plurinacional i plurilingüística i perquè ha creat estructures socials, culturals, administratives i econòmiques contràries al desenvolupament de la nació catalana a tots els països on aquesta s'estén sota sobirania espanyola. Els greus comparatius han anat creixent fins a fer evident el divorci entre els diferents models d'estat proposats des de la nostra nació i els que ens proposen des d'Espanya. Aquesta situació, definitivament aclarida des de l'òptica espanyola per la sentència del Tribunal Constitucional Espanyol de 28 de juny de 2010, només porta, vista des de Catalunya, a dues sortides. La definitiva integració en un projecte de construcció d'una nació espanyola que, sota l'aparença de modernitat, manté objectius unificadors i homogenitzadors que sempre l'han caracteritzat, o l'inici d'un procés d'independència que ens porti a la constitució d'un estat propi. Que s'ha creat en la societat civil de Catalunya un moviment ampli amb l'objectiu que a centenars de municipis els ciutadans siguin cridats a manifestar a les urnes la seva voluntat, incloent fins i tot aquells que, segons les lleis espanyoles vigents, no podrien votar per raons d'edat o de procedència. Que sovint aquesta crida s'ha hagut de fer al marge de les institucions i salvar els obstacles que de vegades s'hi ha volgut posar. Que l'opinió pública de Catalunya es manifesta majoritàriament insatisfeta amb el grau d'autonomia i de capacitat de decisió de què gaudeixen els catalans. I així mateix hi ha molts valencians i balears insatisfets amb l'autonomia del país respectiu.
que el Parlament de Catalunya ha ratificat en diverses ocasions que Catalunya és una nació que ha d'entendre conjuntament amb els altres països catalans i que no renuncia a l'exercici del dret d'autodeterminació. Considerem que la població de Catalunya està cansada i decebuda per les mancances en representació, participació i respecte dels drets individuals i col·lectius d'un marc polític institucional en retrocés que únicament crea desafecció envers la cosa pública i desacredita els valors democràtics. Que malgrat això, la població de Catalunya ha mostrat reiteradament la seva maduresa democràtica, condició necessària per a qualsevol procés d'emancipació. Que arriba l'hora d'unir esforços per tal que les voluntats actuals a favor de la sobirania s'agrupin i així es multipliquin i esdevinguin majoritàries per vies democràtiques com a condició indispensable per exercir el dret d'autodeterminació. Que des del Principat de Catalunya s'ha de prendre la iniciativa i s'ha d'actuar solidàriament per donar suport als moviments que sorgeixin, amb les mateixes finalitats, als altres països amb els quals Catalunya comparteix des de fa 8 segles la mateixa nacionalitat, expressada especialment a la comunitat de llengua, de cultura, de dret, de tradicions, de mentalitat social i d'organització de l'economia. És per tot això que proposem la creació a Catalunya d'una organització popular, unitària i democràtica, l'Assemblea Nacional Catalana, regida pels principis següents. L'objecte de l'Assemblea Nacional Catalana és la conscienciació i la mobilització de la població de Catalunya per tal que es puguin aconseguir de forma pacífica i democràtica aquests objectius programàtics. Recuperar la independència política de Catalunya mitjançant la constitució d'un estat de dret, democràtic i social. Segon, accedir a la independència exercint el dret d'autodeterminació nacional reconegut i proclamat pels pactes internacionals dels drets humans de les Nacions Unides del 1966 i pels altres instruments i la jurisprudència emesos d'aleshores ençà, en el mateix sentit, per les diferents instàncies internacionals i europees. Formar una majoria al Parlament de Catalunya que encomani al govern de la Generalitat la convocatòria d'un plebiscit d'autodeterminació nacional sota garanties internacionals i, si el poble català s'hi pronuncia favorablement, o bé, si l'estat espanyol no permetia el lliure exercici d'aquest dret, que proclama l'independència nacional i constitueixi l'estat català sobirà. Quart, obtenir, un cop s'hagi establert l'estat català i se n'hagi aprovat la Constitució mitjançant un referèndum i a través de les instàncies polítiques a qui els pertoqui, el reconeixement internacional de Catalunya per la Unió Europea i les Nacions Unides. L'Assemblea Nacional Catalana es defineix com un moviment basat en la democràcia de base i la unitat d'acció i constituït per assemblees territorials i sectorials. La participació en qualsevol dels òrgans de l'Assemblea Nacional Catalana serà sempre a títol personal. Ara bé, qualsevol organització podrà mostrar el seu suport a l'Assemblea, manifestant explícitament que comparteix els punts d'aquesta declaració fundacional. L'Assemblea Nacional Catalana promourà les accions necessàries per obtenir un suport social majoritari als seus objectius. Ho farà sempre des de posicions pacífiques i democràtiques i afavorir la màxima participació interna dels seus membres. Pel seu caràcter unitari i aglutinador, l'Assemblea Nacional Catalana no participarà en candidatura pròpia ni integrar-se en cap candidatura en eleccions polítiques de qualsevol nivell. L'Assemblea Nacional Catalana treballarà per definir els principis d'organització d'un estat que ens porti a aconseguir un futur més pròsper, just, democràtic i participatiu d'acord amb les aspiracions del poble català. L'Assemblea Nacional Catalana treballarà especialment per la internacionalització del procés d'independència de Catalunya i dels altres països de nació catalana i vetllarà de forma especial per les relacions amb la resta de la Unió Europea. La fita final de l'elecció de l'Assemblea Nacional Catalana serà o bé la celebració d'un plebiscit, o de més d'un, si cal, convocat a instàncies del Parlament de Catalunya i supervisat pels organismes internacionals, on es formuli clarament la proposta de Constitució de Catalunya en estat sobirà i independent. O, si aquest camí és prohibit per l'estat espanyol, per mitjà d'un altre procediment reconegut en el dret internacional.
Mentre no es constitueixin el País Valencià, a les Illes Balears i a la Catalunya Nord, assemblees nacionals amb els mateixos objectius que els de l'Assemblea Nacional Catalana, aquesta acollirà els compatriotes d'aquells països que vulguin vincular-s'hi i els donarà tot el suport possible, tot respectant els diferents processos i ritmes de cada país. Un cop constituït en un altre país de nació catalana un moviment unitari consemblant a l'Assemblea Nacional Catalana, s'hi establiran formes de reconeixement recíproc i de coordinació per a la solidaritat i l'ajut mutus. Crida, us convidem a incorporar-vos al moviment per la independència, primer pas per forjar una nació lliure, justa i avançada. Podeu formalitzar la vostra adhesió a l'Assemblea Nacional Catalana omplint el formulari que trobareu a www.assemblea.cat. Els noms de tots els inscrits a aquesta conferència. Procés d'esmenes i funcionament de la votació. S'han rebut esmenes de 21 esmenants referides al text del projecte de declaració i 18 esmenes referides al text del projecte de full de ruta. La ponència, anomenada pel secretariat provisional, un cop estudiada les esmenes presentades, n'ha considerades pertinents 17 per al projecte de declaració i 14 per al projecte de full de ruta. Contràriament, no n'ha considerades pertinents 35 per al projecte de declaració i 36 per al projecte de full de ruta. Les raons d'aquesta no pertinença són de mena diversa. N'hi ha que proposen qüestions que tanmateix ja són contingudes en el projecte que pretenen esmenar. N'hi ha que proposen canvis considerables de redacció en un sentit de més precisió tècnica i política, però amb un inequívoc segell de sector ideològic que faria el text una mica repelós per a les persones no compenetrades amb certs discursos ideològics. Però les més interessants, sens dubte, són les que obren un debat sobre qüestions estratègiques que tanmateix no és moment d'obrir-lo en aquest punt del procés, sinó durant la fase constituent de l'Assemblea Nacional Catalana, dins les assemblees i els òrgans que el secretariat eventualment cregui oportuns de crear per endegar aquests debats. Debats que es podran continuar i segurament s'haurà de continuar un cop l'Assemblea Nacional Catalana estigui constituïda. Tothom ha de tenir la llibertat i ha de trobar l'acolliment necessari per obrir aquests debats, perquè l'Assemblea Nacional Catalana que ens hem proposat constituir ha de ser un espai on càpiga tothom que vulgui treballar per la independència i on tothom pugui desenvolupar les seves propostes mentre vagin dirigides a l'obtenció de la independència, en el benentès que sempre han de ser persones que actuïn a títol individual. En el cas del projecte de full de ruta, a les mateixes raons anteriors, cal afegir-hi el fet que un bon gruix d'esmenes han decaigut, perquè, com veureu, se n'han emès una, l'esmena 12, que demana suprimir els 39 darrers paràgrafs del text del dit projecte. Les esmenes no considerades pertinents no seran posades a votació, però no decauen. El secretariat provisional les passarà al nou secretariat de la conferència perquè aquest les utilitzi com a material a tenir en compte en l'elaboració dels documents que haurà de preparar per a la sessió constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. Tot seguit passarem a votar les esmenes del projecte de declaració considerades pertinents. Acabades les votacions de les esmenes del projecte de declaració, es continuarà amb les votacions de les esmenes del projecte del full de ruta. En tots els casos, el text que s'esmena apareixerà en vermell a la part esquerra de la pantalla i al costat dret, en negre, els textos corresponents als projectes que ja coneixem. Després d'exposar el sentit d'una esmena i de projectar-la a la pantalla, es votarà. Les votarem. Un cop acabada la votació, es passarà a l'esmena següent. Es votarà en concret el text en vermell de la finestra esquerra, esmena,
o en el cas de les supressions, el text ressaltat i subratllat a la finestra dreta. Projecte. Les votacions es faran alçant en l'aire la cartolina del color que correspongui al vot que cadascú vulgui expressar. Verd, per expressar sí, acceptació. Vermell, per expressar no, rebuig. I blanc, per expressar abstenció. Per facilitar el recompte de vots, s'ha dividit la sala en diverses zones. Cada zona està destinada a voluntaris que faran el recompte i lliuraran els resultats del responsable general. Aquests voluntaris avisaran amb un senyal de la mà quan els votants del seu sector poden abaixar el braç. Si en una votació s'observa un vot amplament majoritari a favor del sí, no es comptaran el sí, només els no i les abstencions. I es donarà per aprovada l'esmena, donant com a sí la diferència entre els inscrits i els no, més les abstencions. Tothom ha de tenir un joc de cartolines al dossier que s'ha lliurat. Si algú no li ha trobat, ho digui ara, alçant la mà, i li lliurarem. La capacitat productiva i intel·lectual del país permetria disminuir i limitar conscientment les potencialitats del nostre desenvolupament econòmic i social. Passem a la votació. Vots a favor? Punt 2. L'esmena demana afegir el mot castellans després del mot homogeneïtzadors, a fi d'especificar-ne el sentit d'aquesta homogeneïtzació. Esmena 2. Que aquesta situació, definitivament aclarida des de l'òptica espanyola per la sentència del Tribunal Constitucional Espanyol del 28 de juny de 2010, només porta, vista des de Catalunya, dues sortides. La definitiva integració en un projecte de construcció d'una nació espanyola que, sota l'aparença de modernitat, manté els objectius unificadors i homogeneïtzadors castellans que sempre l'han caracteritzada, o l'inici d'un procés d'independència que ens porti a la construcció d'un estat propi. Text del projecte. 2. Que aquesta situació definitivament aclarida des de l'òptica espanyola per la sentència del Tribunal Constitucional Espanyol del 28 de juny de 2010 només porta vista des de Catalunya dues sortides. La definitiva integració en un projecte de construcció d'una nació espanyola que sota l'aparença de modernitat manté els objectius unificadors i homogeneïtzadors que sempre l'han caracteritzada, o l'inici d'un procés d'independència que ens porti a la construcció d'un estat propi. Passem a la votació. Vots a favor. Consultes. Per la congruència, l'esmenant demana suprimir-lo, cosa que s'expressa subratllant el text objecte de la supressió, situat a la dreta de la pantalla, que és el text del projecte. El nou text diria així. Esmena 3. Que dins la societat civil de Catalunya s'ha generat un ampli moviment de rebuig a l'actual procés de destrucció econòmica i de genocidi cultural i una creixent consciència de la necessitat de recuperar l'estat propi, la qual cosa s'ha manifestat en forma de declaracions, opinions, manifestacions massives, consultes sobre la independència a centenars de municipis, acords municipals de rebuig a la Constitució espanyola i altres actuacions. Text del projecte. Que s'ha creat en la societat civil de Catalunya un moviment ampli amb l'objectiu que centenars de municipis, els ciutadans siguin cridats a manifestar a les urnes la seva voluntat, incloent-hi fins i tot aquells que, segons les lleis espanyoles vigents, no podrien votar per raons d'edat o de procedència. I se suprimiria 4, que sovint aquesta crida s'ha hagut de fer al marge de les institucions i salvant els obstacles que de vegades s'hi han volgut posar. Si s'accepta l'esmena, els paràgrafs següents es renumerarien correlativament. De fet, si s'ha aprovat, cosa que no sé, l'esmena del paràgraf 1.1, la numeració tornaria a quedar com era el projecte. Passem a la votació. Vots a favor. Dues esmenes. Una de modificació, que demana convertir l'estil propositiu del projecte en estil resolutiu, ja que la conferència no es pot fer per proposar coses a no se sap qui, sinó que s'ha de fer per resoldre, és a dir, per aprendre acords que es comprometin a tots els presents. D'altra banda, argumenta que no es tracta de crear avui mateix l'Assemblea Nacional Catalana, sinó d'engegar el procés per crear-la. D'altra manera, d'addició, demana afegir-hi l'adjectiu plural a la definició de l'Assemblea Nacional Catalana. Tot plegat, diria així.
Esmena. És per tot això que, acordem, engegar el procés de creació a Catalunya d'una organització popular, unitària, plural i democràtica, l'Assemblea Nacional Catalana, regida pels principis següents. Text del projecte. És per tot això que proposem la creació a Catalunya d'una organització popular, unitària i democràtica, l'Assemblea Nacional Catalana, regida pels principis següents. Doncs passem a la votació. Vots a favor. 14. Al paràgraf 12 s'hi han presentat dues esmenes. Una proposa, d'una banda, matisar l'expressió la mobilització de la població amb la locució la majoria de... I per altra banda, canviar objectius programàtics per objectius nacionals, ja que no hem de considerar-los com objectius privatius de l'Assemblea, sinó com objectius del país com a tal. Si s'emet aquesta modificació, també caldrà introduir-la per congruència a l'apartat 14. I tot plegat quedaria així. Esmena. 1. L'objecte de l'Assemblea Nacional Catalana és la conscienciació i la mobilització de la majoria de la població de Catalunya per tal que es puguin aconseguir, de forma pacífica i democràtica, aquests objectius nacionals. 3. L'Assemblea Nacional Catalana promourà les accions necessàries per obtenir un suport social majoritari als objectius nacionals damunt definits. Ho farà sempre des de posicions pacífiques i democràtiques i actuarà en tot moment amb transparència i afavorint la màxima participació interna dels seus membres. Text del projecte. 1. L'objecte de l'Assemblea Nacional Catalana és la conscienciació i la mobilització de la població de Catalunya per tal que es puguin aconseguir de forma pacífica i democràtica aquests objectius programàtics. 3. L'Assemblea Nacional Catalana promourà les accions necessàries per obtenir un suport social majoritari als seus objectius. Ho farà sempre des de posicions pacífiques i democràtiques i actuarà en tot moment amb transparència i afavorint la màxima participació interna dels seus membres. Doncs passem a la votació. Vots a favor. Tingut, però, que distingeix dos nivells diferents. El de la Unió Europea i el de la resta d'estats i organismes internacionals. Ho argumenta pel fet que a la Unió Europea Catalunya ja hi és, però amb un estatus polític, el canvi del qual caldria negociar. El text quedaria així. Esmena. Punt 4. Tractar amb la Unió Europea un cop s'hagi establert l'estat català i se n'hagi aprovat la Constitució mitjançant referèndum. La permanència de Catalunya dins la Unió, amb el nou estatus de membre de ple dret i alhora gestionar el reconeixement de Catalunya per les Nacions Unides i per cadascun dels seus estats membres. Text del projecte. Obtenir, un cop s'hagi establert l'estat català i se n'hagi aprovat la Constitució mitjançant referèndum i a través de les instàncies polítiques a qui els pertoqui, el reconeixement internacional de Catalunya per la Unió Europea i les Nacions Unides. Passem a la votació. Paràgraf 17. Dos esmenants demanen suprimir la frase "i dels altres països de nació catalana", cosa que la ponència troba pertinent en el cas que, perquè aquest text es refereix únicament a l'Assemblea Nacional Catalana, organisme que limita a Catalunya l'abast de la seva actuació. El text que es ressalta i se subratlla a la dreta, el projecte, és el que hi ha suprimint a l'esquerra. Esmena. Esmena. Sí. L'Assemblea Nacional Catalana treballarà especialment per la internacionalització del procés d'independència de Catalunya i vetllarà de forma especial per les relacions amb la resta de la Unió Europea. Text del projecte. L'Assemblea Nacional Catalana treballarà especialment per la internacionalització del procés d'independència de Catalunya i dels altres països de nació catalana i vetllarà de forma especial per les relacions amb la resta de la Unió Europea. Passem a la votació. Vots a favor. Un tercer. Aquest en efecte defineix la manera com s'ha de construir el nou estat català i per tant no cal tornar-la a definir en un altre punt. Però, a més, el paràgraf 18 dona una sortida diferent i ambigua a l'eventualitat que l'estat espanyol no s'avingui a que el Parlament de Catalunya convoqui un plebiscit. La ponència fa seva aquesta argumentació, però considera que cal especificar quin és el termini de vida de l'Assemblea Nacional Catalana i per això proposa, no pas suprimir el punt 7, sinó modificar-lo així. Esmena. 7.
L'Assemblea Nacional Catalana es dissoldrà quan s'hauran aconseguit els objectius nacionals damunt definits. Text del projecte. La fita final de l'acció de l'Assemblea Nacional Catalana serà o bé la celebració d'un plebiscit o més d'un, si cal, convocat a instàncies del Parlament de Catalunya i supervisat pels organismes internacionals, on es formuli clarament la proposta de Constitució de Catalunya en estat sobirà i independent, o si aquest camí és prohibit per l'Estat espanyol, per mitjà d'un altre procediment reconegut en el dret internacional. Passem a la votació. Vots a favor. Una cosa tan important com és el nomenament del secretariat només aparegui com un punt més del full de ruta i no formi part del document propiament resolutiu de la conferència com és la declaració. Per altra banda, un altre esmenant demana que es faci constar que la conferència no es considerarà dissolta fins que s'haurà constituït l'Assemblea Nacional. La ponència va considerar molt oportunes totes tres esmenes i després de posar-lo a la consideració del secretariat provisional i d'acord amb aquest, proposa afegir al text de la declaració un segon capítol d'acords a continuació dels que acaben amb el paràgraf 19.8, en el qual consti, d'una banda, la creació i el nomenament del secretariat de la conferència i se'n precisin la composició i les funcions, i per altra banda, es creï un Consell Permanent com a mesura més realista per donar continuïtat a la conferència, compost per un 5% de membres d'aquesta, ja que era força impensable que tota la conferència es pogués tornar a reunir abans de la Constitució de l'Assemblea Nacional. El text que es posa a la vostra consideració és el següent. Esmena. Així mateix, acordem. 1. Crear i nomenar un secretariat de la conferència amb caràcter executiu format per 30 persones participants en aquesta conferència, el qual encomanem d'impulsar i coordinar la formació d'assemblees territorials i sectorials i totes les altres actuacions conduents a la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana en el termini màxim de 8 mesos, d'acord amb aquesta declaració i amb el full de ruta aprovat. Punt 2. Crear i nomenar un Consell Permanent, format pel 5% de les persones participants en aquesta conferència, el qual encomanem de representar-la fins a la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana, vetllant pel compliment d'aquesta declaració i del full de ruta aprovat, arbitrant en eventuals conflictes entre assemblees o dins del secretariat i, en general, assessorant el secretariat i cooperant-hi quan aquest li ho requereixi. Passem, doncs, a la votació. Vots a favor. Una esmena demana que la crida d'aquests paràgrafs sigui feta explícitament a tots els ciutadans, sense distinció d'origen o d'ideologia. La ponència, tot recollint-la, ha cregut oportú donar al text de la declaració un estil més d'acord amb el to general del document i, d'altra banda, desfer la indefinició de convidar a la gent a incorporar-se al moviment de la independència. Una indefinició remarcada també per una esmena al projecte de full de ruta, tal com veureu a la presentació de l'esmena 13. Per això, es precisa que la incorporació sigui el procés constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. El resultat de tot plegat és aquest. Esmena. Finalment, cridem tots els catalans i catalanes, siguin quin siguin l'origen i l'adscripció política o ideologia de cadascú, a incorporar-se al procés per a la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana. Primer pas per a forjar una nació lliure, justa i avançada. Text del projecte. Crida. Us convidem a incorporar-vos al moviment per la independència, primer pas per forjar una nació lliure, justa i avançada. Podeu formalitzar la vostra adhesió a l'Assemblea Nacional Catalana omplint el formulari que trobareu a www.assemblea.cat. Passem, doncs, a la votació. Passem ara a votar les esmenes que anomenem tècniques, és a dir, que s'han proposat per raons gramaticals, estilístiques o d'altres, i que no afecten el sentit del text del projecte. En el cas del projecte de la declaració, només en són dos, i les exposarem i les votarem alhora. Esmena. Paràgraf 10, punt 4. Que des del Principat de Catalunya s'ha de prendre la iniciativa i s'ha d'actuar solidàriament per donar suport als moviments que sorgeixin amb les mateixes finalitats als altres països amb els quals Catalunya comparteix des de fa 8 segles la mateixa nacionalitat, expressada especialment a la comunitat de llengua, de cultura, de dret, de tradicions i en una estructura social i econòmica semblant. Paràgraf 16, punt 5.
L'Assemblea Nacional Catalana treballarà per definir els principis d'organització d'un estat que permeti aconseguir un futur més pròsper, just, democràtic i participatiu, d'acord amb les aspiracions del poble català. Text del projecte. Paràgraf 10.4. Que des del Principat de Catalunya s'ha de prendre la iniciativa i s'ha d'actuar solidàriament per donar suport als moviments que sorgeixin amb les mateixes finalitats als altres països amb els quals Catalunya comparteix des de fa 8 segles la mateixa nacionalitat, expressada especialment en la comunitat de llengua, de cultura, de dret, de tradicions, de mentalitat social i d'organització de l'economia. Paràgraf 16.5. L'Assemblea Nacional Catalana treballarà per definir els principis d'organització d'un estat que ens porti a aconseguir un futur més pròsper, just, democràtic i participatiu, d'acord amb les aspiracions del poble català. Passem a la votació. Vots a favor. Votació a la totalitat del projecte de full de ruta. Hi ha una esmena que demana suprimir la primera part del projecte de full de ruta corresponent a les fases que ja s'han acomplert, i també la darrera part, quatre dels quals tracten una qüestió que és programàtica i no planificadora, qüestió que ja resta ben definida en la declaració. Els 35 restants corresponen a l'annex, el qual, tot a partir que tracta de fases sobre les quals haurà de decidir l'Assemblea Nacional, fa una prospectiva sobre aquestes fases. L'argument és que la conferència només pot decidir sobre la fase constituent i, per tant, només és aquesta la que cal aprovar. La ponència ha considerat que l'esmena era pertinent pel que fa a la darrera part, és a dir, als paràgrafs 73 a 111, i proposa que aquesta sigui suprimida i el contingut sigui passat al secretariat de la conferència perquè tingui en compte en els documents que han de ser elaborats perquè els aprovi l'Assemblea Nacional. Contràriament, no considera pertinent suprimir la primera part del projecte perquè reflecteix la història de la gestació de tot el procés que ha dut fins a la realització de la Conferència Nacional i convé que aquesta la reconegui i l'assumeixi. I precisament per aquesta raó, diguem-ne historicista, no ha considerat pertinents diverses esmenes fetes amb la intenció de posar al dia aquesta primera part ja complerta del full de ruta, tant pel que fa a terminis realment acomplerts com pel que fa a denominacions definitives d'organismes, com és el cas d'aquesta mateixa Conferència Nacional per l'Estat Propi, que en el full de ruta era prevista amb el nom genèric de Conferència per la Independència. Aquesta primera part reflectirà doncs tot allò com era previst i constituirà la història d'aquesta planificació, que és la d'un dels pocs moviments, per no dir el primer d'aquesta envergadura nacional, que s'ha volgut planificar des del primer moment de gestació. En aquest cas no hi ha projecció a la pantalla perquè hauríem de projectar-hi els 39 articles suprimits, tots els quals proposem suprimir bastant. Per tant, es posa a votació la supressió dels paràgrafs 73 i successius fins al paràgraf 111, final del projecte de full de ruta. Votar sí, doncs, significa votar a favor de la supressió. Passem a la votació. Vots a favor. És una aprovació general que demana que es defineixi quina mena d'organització és el Moviment per la Independència, que reiteradament apareix en el full de ruta, però no es defineix ni es concreta enlloc. I demana que resti clar quina serà la relació entre la conferència i després l'Assemblea Nacional i aquest Moviment per la Independència. La ponència considera pertinents les observacions de l'esmenant i, d'acord amb el secretariat provisional, proposa afegir un paràgraf final als paràgrafs introductoris del full de ruta. Després, doncs, del paràgraf 04, que ho deixi clar per ara i pel futur amb el text següent. Esmena. El Moviment per la Independència és format per les persones que, arreu dels països de nació catalana, coincideixen en la necessitat d'arribar a la majoria social necessària per a fer possible la independència política i que en cada moment s'organitza, pel que fa al Principat de Catalunya, d'acord amb el que estableix el següent full de ruta i les versions que se n'aprovin en el futur. Full de ruta. Passem a la votació. Vots a favor. Com he fet abans, presentem totes juntes les esmenes de caràcter no conceptual proposades per alguns esmenants o incluïdes per la ponència mateixa a fi de ser congruent al text del full de ruta, o que fa a les fases vigents amb la declaració. La proposta, atenció perquè és llarga i complexa, però a la vegada em sembla, si no m'equivoco, que és l'última. La proposta és la següent. Esmena.
Paràgraf 23. Punt 2. Fase d'engegada. Text del projecte. Paràgraf 23. Punt 2. Fase fundacional. Esmena. Paràgraf 36. Durant aquesta etapa, i sempre abans de la convocatòria de la Conferència Nacional, es farà conèixer la proposta als diferents partits polítics catalanistes amb representació al Parlament de Catalunya. Text del projecte, paràgraf 36. Durant aquesta etapa i sempre abans de la convocatòria de la Conferència Nacional, es farà conèixer la proposta als caps dels diferents partits polítics catalanistes amb representació al Parlament de Catalunya. Esmena, paràgraf 40. 3.1. Objectius. Paràgraf 41. La Conferència Nacional per la Independència aplegarà, a títol individual, unes 2.000 persones que siguin representatives de totes les organitzacions polítiques, socials, culturals, econòmiques, etc. i que hagin signat la crida abans que es faci pública en aquesta conferència. Text del projecte, paràgraf 40, punts 3.1. Objectius. Paràgraf 41. La Conferència Nacional per la Independència aplegarà unes 2.000 persones que siguin representatives de totes les organitzacions polítiques, socials, culturals, econòmiques, etc. i que hagin signat la crida abans que es faci pública en aquesta conferència. Esmena, paràgraf 42. La Conferència Nacional per la Independència aprovarà el manifest, crida i el full de ruta a seguir fins que tindrà lloc la sessió constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. Text del projecte, paràgraf 42. La Conferència Nacional per la Independència aprovarà el manifest crida i el full de ruta fins a celebrar l'Assemblea Constituent. Esmena. Paràgraf 43. La Conferència Nacional per la Independència escollirà un secretariat que tindrà aquestes responsabilitats bàsiques. Impulsar la creació de les assemblees territorials i sectorials, coordinar les assemblees que aniran sorgint i coordinar el debat de la ponència que serà sotmesa a l'Assemblea Constituent. Text del projecte. Paràgraf 43. La Conferència Nacional per la Independència escollirà un secretariat que tindrà aquestes dues responsabilitats bàsiques: la coordinació de les assemblees territorials i sectorials i la coordinació del debat de la ponència que serà sotmesa a l'Assemblea Constituent. Esmena. Paràgraf 54. Elecció del secretariat de la conferència, que impulsarà i coordinarà la fase següent. Elecció del Consell Permanent, que ha de representar la Conferència Nacional fins al moment de la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana. Text del projecte, paràgraf 54. Elecció del nou secretariat provisional, que impulsarà i coordinarà la fase següent. Esmena, paràgraf 57.4. Fase constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. Text del projecte, paràgraf 57.4. Fase constituent. Esmena, paràgraf 58, 4.1, objectius. Paràgraf 59, la constitució de les assemblees de base, ja siguin d'àmbit territorial o sectorial. Paràgraf 60, la celebració de la sessió constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. Text del projecte, paràgraf 58.4.1, objectius. Paràgraf 59. La constitució de les assemblees de base, ja siguin d'àmbit territorial o sectorial. Paràgraf 60. La celebració de la sessió constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. Esmena. Paràgraf 65. Per a fer conèixer l'Assemblea Nacional Catalana arreu i a tothom, durant aquesta fase s'haurà d'organitzar un acte central semblant al que la Crida va organitzar al Camp Nou. Un objectiu ambiciós, però que hauria d'estar a l'alçada del que es pretén, amb la presència de cantants catalans reconeguts i de relleu internacional, juntament amb veus destacades de la generació més jove que ell, amb una convocatòria que podria ser del tipus Tres Països, Una Nació per la Independència. Text del projecte, paràgraf 65. Per fer conèixer l'Assemblea Nacional Catalana de forma multitudinària, durant aquesta fase s'haurà d'organitzar un acte central semblant al que la Crida va organitzar al Camp Nou. Un objectiu ambiciós, però, que hauria d'estar a l'alçada del que es pretén, amb la presència de cantants catalans reconeguts i de relleu internacional, juntament amb veus destacades de la generació més jove que ell, amb una convocatòria que podria ser amb la convocatòria pública d'aquesta conferència. El secretariat provisional va impulsar la creació de 6 grups d'experts agrupats en diferents àmbits: economia i benestar, llengua i cultura, justícia, comunicació, relacions internacionals i estructures d'estat. I aquests grups han iniciat un treball del qual en trobareu un primer tast en el llibret que ara mateix la majoria teniu entre les mans.
És un treball sense cap altra pretensió que oferir un primer recull dels fonaments històrics, de la voluntat de ser i de les raons de tot tipus que justifiquen la necessitat de disposar el més aviat possible d'un estat propi si el que volem és seguir existint com a comunitat nacional i si volem uns millors nivells de benestar i dignitat. Per la pantalla fa una estona, fa uns moments, ha començat a desfilar algunes d'aquestes raons, alguns dels motius que ens fan creure que la independència de Catalunya no és només possible, sinó del tot necessària per a tots els seus ciutadans. En aquest llibret hi trobareu la gènesi d'aquest moviment en el que estem participant avui mateix. Així com una breu explicació del que ens podrà fer des de demà mateix per continuar avançant per aquest full de ruta que s'ha de portar fins a l'objectiu marcat. Molt bé, doncs ara em sembla que donarem el temps lògic per fer aquest recompte, per posar tot en ordre. Un moment per relax també ens direm. El resultat de les votacions i tots els textos definitius els podreu trobar a partir d'aquest vespre a www.assemblea.cat per iniciar, a més, un sistema de comunicació entre tots nosaltres basat en les TIC, en les tècniques de la informació, que serà molt més fàcil que reunir-nos de tant en tant com avui. Moltes gràcies. I el full de ruta fins a la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana. Sí, ara donarem el resultat de les votacions i recordeu que tindreu tots els textos, tant el de les votacions com el de la votació, a la www.assemblea.cat. Aquest és el primer moment on tot el procés seguit fins ara comença a tenir un suport democràtic. Fins ara la feina feta ha estat gràcies a la voluntat d'una colla, cada cop més gran de persones, de ciutadans, que fa més d'un any i mig varen creure que valia la pena de sumar esforços per construir un projecte col·lectiu. Avui, ara, tota aquesta feina comença a tenir una primera recompensa. Abans de saber els resultats de les votacions, recordem la feina de tots d'aquelles persones des dels quatre primers que es varen trobar ara ens damunt fins als 200 que han fet possible aquesta conferència, passant pels 40, diguem-ne, independentistes històrics que varen perfilar les primeres línies del que avui estem validant. Tots ells han treballat des de l'anonimat i volen insistir. Us demanem que us poseu dempeus i amb un bon aplaudiment els ho agraïm. Abstencions, 89. Tercera declaració, vots favorables 1.101, vots contraris 101, abstencions 98. En la quarta declaració, el resultat ha estat de 1.261 vots favorables, 20 vots contraris i 19 abstencions. Cinquena declaració, 1.081 vots favorables, 137 vots contraris, 82 abstencions. La sisena declaració, 1.053 vots favorables, 158 vots contraris, 89 abstencions.
Setena declaració, 793 vots favorables, 432 vots contraris, 75 abstencions. La vuitena declaració, 852 vots favorables, vots contraris 333 i 115 abstencions. Novena declaració, vots favorables 1.267, un vot contrari, 32 abstencions. A la desena declaració, 1.210 vots favorables, 46 vots contraris i 44 abstencions. 1.116 vots favorables, 71 vots contraris, 113 abstencions. En la dotzena, que correspon al full de ruta, vots favorables 686, 384 vots contraris i 230 abstencions. El 13, la 13 que també correspon al full de ruta, 1.237 vots favorables, 17 vots contraris, 46 abstencions. La 14a, també corresponent al full de ruta, el resultat ha estat de 1.157 vots favorables, 35 vots contraris i 108 abstencions. Fins aquí el recompte de totes les votacions de les esmenes. Donem pas a l'elecció i proclamació del Consell Permanent. Per al Consell Permanent s'han presentat 110 persones, totes les quals compleixen amb escreix les condicions que havien previst. Atès que aquest nombre de persones presentades és força ajustat al percentatge que acabem d'aprovar, el secretariat provisional ha considerat pertinent que formessin part d'aquest òrgan representatiu de la conferència totes les persones que s'han ofert per ser membres. Llegim, doncs, la llista de persones que proposem com a membres del Consell Permanent de la Conferència Nacional per l'Estat Propi. Albert Abril. Imma Algó. Lluís Arderiu. Carme Arenas. Aurelio Semí. Toni Arrufat. Soledat Balaguer. Maria Montserrat Parent i Busquets. Agustí Barrera. David Besora i Bosch. Dolors Bassa i Coll. Pere Beca. Josep Maria Bellmunt i Bardes. Carles Benítez. Antoni Bertran i Fabra. Josep Maria Boix i Caparrós. Teresa Bonofé i Boní. Carles Bonaventura i Cabanes. Xavier Borrà i Calvo. Josep Maria Borrull i Sánchez. Josep Maria Bosch i Lledó. Núria Breu i Benac. Àlex Broc. Rosa Calafat. Teresa Canes. Enric Isidre Canela i Campos. Assumpció Cantalosella. Ramon Carnet. Carles Castellanos. Rafael Castellanos. Albert Codines i Poc. Josep Ruanyes i Tor. Mossèn Dalmau. Mossèn Josep Dalmau. Julià de Joda. Eduard de Vilar. Oriol Domènech. Antoni Elias i Josa. Miquel Esquirol. Josep Ferrer. Josep Maria Ferrer Arpí. Arnau Figueres. Joan Fonollosa. Guillem Fuster. Patricia Gavancho. Victòria Gerri. Santos Hernández. Antoni Oms i Corbera. Joel Joan. Enric Larreula i Vidal. Antoni Letxa i Verges. Joan Vicenç Lillo i Colomer. Lluís Llach. Josep Maria López Llaví. Jordi Maluquer. Andreu Major i Roca. Jaume Marfany Segalet. Fèlix Martí. Albert Martín. Òscar Mascarilla. Jaume Massanés i Papell. Montserrat Mata i Llumajor. Marcel Mateu. Ferran Merino. Juli Moll Gómez de Batia. Guillem Montaner Soler. Josep Maria Murià. Imma Pagès i Valls. Joan Passoles i Ferrerots. Vicenç Pedret. Hervé Pi Albertí. Pere Planella. Verònica Plates i Ruiz. Valentí Prat i Badal. Jaume Renyer. Ferran Requejo. Joan Ramon Resina. Francesc Rivera, i tot. Pep Ribas Charles. Artur Ricard Capdevila. Pep Riera Porta. Jaume Rodri. Elisenda Romeu. Toni Salamanca. Oriol Salles. Ramon Sangles i Moles. Pere Segura i Ferrer. Blanca Serra i Puig. Eva Serra i Puig. Lluís Serra i Sancho. Josep Miquel Servià. Joan Soler i Comardons. Jordi Soler i Camardons. Camardons. I Soler i Regàs. Josep Sort. Llorenç Sotorres Bartolí. Carme Teixidor i Lourés. Jaume Terribas. Josep Maria Terricabres. Quim Torra i Pla. Ricard Torrents. Jaume Vallcorba. Joan Vallver Rivera. Jordi Via. Teo Vidal. Lluís Vila i Blanche. Jordi Villabadal i Vilaplana. Santiago Villanova. Antoni Vinyes. Josep Maria Violant i Nicolau. I Josep Manel Ximènez.
Estem a la votació. Vots a favor. Que heu vist la llarga llista per la pantalla i que per tirar endavant necessita que escollim el secretariat previst en el full de ruta aprovat fa una estona. El secretariat que ha de conduir l'etapa constituent que acabarà a la tardor vinent amb la sessió fundacional de l'Assemblea Nacional Catalana. Els noms dels 30 membres del secretariat de la conferència han estat escollits pel secretariat provisional que ha conduït tot aquest procés fins ara, a partir de les 48 propostes rebudes i que han seguit aquest procediment. Primer, el dia 12 d'abril es va fer saber a tots els inscrits de la conferència i es va penjar al web que tothom qui volgués ser membre del secretariat de la conferència ho havia de fer saber al secretariat provisional abans del dia 23 d'abril, fent-hi arribar la fitxa penjada al web completa amb les seves dades personals, una fotografia i amb els, diguem-ne, mèrits que considerava tenir per a formar-ne part. El dia 23, amb tantes festes per entremig i veient que encara no s'havien rebut prou candidatures, es va prorrogar el termini fins al dia 27. Segon criteri. Entre els 48 noms autopresentats, el secretariat n'ha escollit els 30 que ara us proposem, en aplicació dels següents criteris. Correspondència entre els coneixements i experiència i la feina a desenvolupar. Garantia de transversalitat política. Disponibilitat horària i de mitjans per a dedicar-se a aquesta funció. Predomini de la franja d'edat compresa entre 30 i 50 anys i una certa paritat de gènere. Equilibri territorial per garantir una certa representació de tot el territori i una certa proporcionalitat amb el nombre d'habitants de cada regió o zona. I finalment, garantir una certa continuïtat amb el procés seguit fins ara. 4 o 5 membres provenents del secretariat provisional continuaran en aquesta nova proposta. En el mapa que veieu en pantalla podeu veure el nombre de membres del secretariat que pertanyen a cada regió del país, que hem dividit en 10, sense que això representi entrar ja ara en cap debat sobre l'organització territorial. De la Catalunya Nord no n'hi ha cap en el secretariat, però sí en el Consell Permanent. El secretariat provisional ha considerat que seria lamentable desaprofitar la bona disposició de cap de les persones que s'han prestat voluntàriament per aquesta tasca d'impuls, i encara seria més lamentable que algú es pogués sentir exclòs. Per això, i perquè sens dubte hi haurà molta feina a fer, en relativament poc temps, proposa que els 18 noms dels candidats presentats però no inclosos a la proposta de composició del nou secretariat constitueixin un equip de suport del secretariat que treballi amb aquest en les tasques que la conferència encomana al secretariat i que, com hem aprovat, són les següents. Impulsar i treballar la creació de les assemblees territorials i sectorials i coordinar-ne les primeres activitats. Impulsar i coordinar el debat de la ponència que serà sotmesa a l'Assemblea Constituent. Impulsar i treballar en la redacció dels estatuts i el reglament de funcionament de l'Assemblea Nacional Catalana que han de ser presentats a l'Assemblea Constituent. I organitzar la sessió constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. Donem pas ara a la lectura dels 48 noms proposats i proposta de sistema de votació. Passem doncs a la lectura dels noms de les 30 persones proposades per formar part del secretariat de la Conferència Nacional per a l'Estat Propi i de les 18 persones proposades com a membres de l'equip de suport. Es llegiran per ordre alfabètic i esmentant la població de residència. Enric Ainsa i Puig, Barcelona, barcelonès. Josep Albertí Cortés, Sant Feliu de Guíxols, Baix Empordà. Casimir Puig, s'ha portat la claca. Esteve Ribes, Garraf. Alfred Bosch i Pasqual, Barcelona, barcelonès. Julià Cartoner i Coll, Argentona, Maresme. Joan Puntijoc i Anil, Sant Cugat del Vallès, Vallès Orient Occidental. Es demana als fans que aplaudeixin tots al final. Gràcies. Víctor Cucurull i Miralles, Barcelona, barcelonès. Àngel Soc i Borràs, Sabadell, Vallès Occidental. Carme Forcadell i Lluís, Sabadell, Vallès Occidental. Caritat García Selma, Tortosa, Vall d'Ebre. Jaume Amorós, Vallromanes, Vallès Oriental. Núria Jàvaga i Burgos, Barcelona, barcelonès. Lorda Mauri González, Tarragona, tarragonès. Dolors Marín Tullà, Barcelona, barcelonès. Neus Masferrer i Avellaneda, Breda, la Serra. Joan Moreno Parés, Roda de Ter, Osona. Jordi Morgó Ambou, Benavent de Segrià, el Segrià. Cristina Parla Bonamusa, Vallver de Cerdanya, Cerdanya.
Josep Poveda i Planes, Barcelona, barcelonès. Pere Pugès i Lorca, Santa Coloma de Cervelló. Fins fer-la arribar a les mateixes cotes que els pobles de les nacions lliures. Per això ara us convidem a recordar grans moments viscuts amb rècords batuts el 2010, la gran manifestació de juliol, les consultes pacífiques de tantes poblacions i un rècord a internet, el LIPDEP amb més participació de persones que es va fer a Vic i que fins ara ja l'han vist al YouTube més d'un milió de vegades. Com que portem molta estona de feina, abans d'encarar la recta final d'aquesta conferència, potser val la pena que relaxem una mica mirant aquestes imatges. La veritat és que segurament que us ajudaran a relaxar-vos, segur. Seguidament passarem a llegir els seus noms per ordre alfabètic i els demanarem que, a mesura que els anomenem, vagin empunyant pujant a l'escenari. Els aplaudiments també els guardarem ben fort al final. Comencem. Enric Ainsa i Puig. Josep Albertí i Cortés. Casimir Guí i Núñez. Si volen anar pujant, si són a la sala. Alfred Bosch i Pasqual.
Julià Carbonell i Coll. Joan Contijoc i Amill. Víctor Cucurull i Miralles. Àngels Volk i Borràs. Carme Forcadell Lluís. Caritat García Selma. Jaume Amorós. Núria Jàvega i Burgos. Lorda Mauri González. Dolors Marín Tullà. Neus Mas Ferrer i Avellaneda. Joan Moreno Parés. Jordi Morgó amb Bou. Cristina Pardo Bonamusa. Josep Poveda i Planes. Pere Puget i Dorca. Josep Emili i Puig. Tàcio Pulido Chozas. Ramon Rec i Pons. Carme Renedo i Puig. Jordi Roig Reixac. Josep Antoni Soldevila i Sallet. Miquel Sallarès i Perelló. Jaume Soler i Pastells. Miquel Estruga i Trueta. I Odet Vinyes i Gomis. Acte sense fer-ne un breu resum que ens serveixi per recordar els moments més importants i per recordar la feina que ens hem proposat. Som al final de la tercera etapa del full de ruta que va començar el 13 de setembre de 2009 a Arenys de Munt i que ha tingut rèpliques constants en 554 ciutats i pobles del país. Han passat quasi 20 mesos en els que aquest país ha canviat molt. La manifestació del 10 de juliol de l'any passat a Barcelona, amb prop d'un milió i mig de catalans al carrer, dient prou, reclamant la independència de forma cívica i contundent, o la darrera onada de consultes que ens ha mostrat la ferma convicció dels ciutadans de la nostra capital, són moltes mostres que el poble català ha decidit de nou posar-se a caminar. I aquesta vegada per un camí sense retorn, fins a obtenir la independència. És llarg i dur. Necessitarem tota la força per arribar-hi i la força només la tindrem i l'anirem augmentant si mantenim aquesta unitat que avui, aquí, es respira. I sí, a cada cantonada, a cada cruïlla d'aquest camí s'hi va afegint més gent. Avui hem fet molta feina i ben feta.
Hem aprovat una declaració que situa el punt de sortida, l'objectiu final i les condicions per arribar-hi. Hem aprovat un full de ruta que perfila la propera data i concreta la feina que hem de fer des d'avui fins a la sessió constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. I hem recollit moltes propostes que hauran de permetre que l'Assemblea, en aquesta sessió constituent, pugui aprovar el full de ruta fins a aconseguir l'objectiu final. Ens hem dotat dels dos primers òrgans que han de conduir i protegir aquesta propera etapa. Seran uns mesos intensos, durs, però alhora engrescadors. Tenim 30 persones disposades a treballar fort perquè neixin assemblees a molts pobles, barris i ciutats del nostre país, perquè els professionals, els estudiosos, els vocacionals de cada ram, de cada sector, s'organitzin en assemblees sectorials i disposades a organitzar la sessió constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. Tenim 110 persones al costat del secretariat, estan disposades a anar a qualsevol racó del país per fer conèixer aquest projecte i engrescar a qui calgui per anar constituint les assemblees de base que a la tardor vinent confluiran en la constitució de l'Assemblea Nacional Catalana. Tenim això i molt més, i l'empremta de moltes persones que d'ideologies polítiques molt diferents i fins i tot adversàries del terreny electoral avui se sumen a un projecte col·lectiu ple d'esperança. Un projecte que té un fonament sòlid, la unitat civil, l'única condició indispensable per aconseguir la majoria social que ens assegurarà la consecució de l'Estat català. Tenim rigor, feina feta i un pla de treball fins d'aquí a 6 mesos. I tenim un primer calendari. Tenim un pla, tenim feina per a tots nosaltres durant aquest procés. A partir d'ara, tothom estarà informat i podrà informar a través de la xarxa. Hi ha una pàgina del Facebook, un web de l'organització, i farem servir el correu electrònic per mantenir-nos en contacte i organitzar qualsevol esdeveniment. A partir d'avui, els assistents d'aquesta conferència i tots els nous inscrits a partir d'ara rebran la seva adreça pròpia amb el domini assemblea.cat. Si així ho decidim, i a mesura que anem creixent, podrem batre un altre rècord, ser l'organització amb més adherits que pren les seves decisions per votacions electròniques, demostrant que les tècniques de la informació i la comunicació poden ser un gran instrument per assolir els nostres objectius. De moment, tots hem contribuït a fer aquest acte i posar en marxa el procés. L'acte ens l'hem pagat nosaltres, de la mateixa manera que nosaltres hem de dur a terme aquest procés que sabem on volem que culmini i de quina manera. Estem fent un acte de sobirania. Venim de lluny i sabem on volem anar. La sobirania rau en el poble i com a poble ens dotem dels mitjans necessaris per assolir els nostres objectius. El Parlament de Catalunya, amb els partits que ens hi representen i aquesta iniciativa que avui prenem, ens han de portar fins a la Constitució de l'Estat català dins l'Europa unida que tots volem. I res ni ningú ens ho podrà impedir si ho volem la majoria, expressant-nos democràticament. I finalment, un darrer recordatori. Tots nosaltres tenim una feina molt concreta a partir de demà mateix. Perquè és de tots nosaltres que han d'anar sorgint les iniciatives de creació de les primeres assemblees. Hem de començar a convèncer els nostres conciutadans, els nostres col·legues, per constituir-nos en els nuclis fundacionals de cada assemblea. A partir de demà, a www.assemblea.cat, ja podrem anar a fer-nos conèixer les diferents iniciatives i, entre tots, posar els veritables fonaments d'aquesta revolució tranquil·la que acabem de començar. Heus ací Catalunya esclava d'insolents. Us manca, catalans, si no és la voluntat. Pau Casals. No es tracta que els polítics de Madrid ens governin bé, cosa altrament una mica difícil avui per avui. Es tracta que deixin de governar-nos. Antoni Rovira i Virgili. Robat és robat per més segles que passin. Amb quin dret se pot reclamar i faltar
si nosaltres no podem reclamar Catalunya. Teu el dret de viure, dret que no es compra ni es ven. Poble que mereix ser lliure, si no li donen, s'ho pren. Jaume Pineda. Això que nosaltres demanem és l'indiscutible dret dels pobles a disposar dels propis destins, a estructurar com millor els plagui la seva vida interior i exterior, sense demanar permís a un esforç del país opressor. Jordi Arquer. Els catalans portem 300 anys fent l'imbècil. Això vol dir que no és que haguem de deixar de ser catalans, el que hem de fer és deixar de ser l'imbècil. Joan Sala. Notablement a engrandir aquesta literatura, no pot ni vol sentir-se ni un minut més una llengua degradada, subordinada políticament, incansablement i de mil maneres atacada pels poders mediàtics, visceralment rebutjada pels altres pobles d'Espanya. Aquesta llengua no pot ni vol sentir-se ni un minut més inferior a cap altra. Moltes gràcies. Joan Solà, a qui acabeu de veure i escoltar en la seva intervenció davant els membres del Parlament de Catalunya,
va formar part de les 200 persones que van participar en la fase 2 del nostre full de ruta. Estem arribant al final de l'acte, així doncs és l'hora d'acomiadar-nos, felicitar-nos tots, agraint la vostra assistència i la paciència que heu tingut i agraint també l'honor d'haver-nos convidat a participar en aquesta conferència que sens dubte marcarà un abans i un després a la història del nostre país i que d'aquí uns anys, quan siguem ciutadans lliures del nostre propi estat, en condicions d'igualtat amb la resta dels estats del món, tots recordarem amb orgull i emoció. Les seves cançons de lluita. Hem evitat fins ara donar protagonisme a ningú en particular. Tot el moviment endegat fa més de 10 mesos ha avançat en silenci i sense noms ni cares visibles. Avui hem començat a trencar aquesta norma. Ja hem fet públics els noms dels membres del secretariat i del Consell Permanent. A partir d'avui ja ens toca ensenyar noms i cares, mostrar orgullosament tot el que ens proposem a fer a partir d'ara. En Lluís Llach es va inscriure a la conferència quan algú li va fer arribar els documents que estaven a debat. Ell, com a ciutadà, vol participar en aquest projecte i avui és aquí per a donar-ne testimoni. Micro, però no m'han donat un entrepà, que segurament en aquest moment seria el que ens faria a projectar cap al futur d'aquest projecte amb més energia. Jo tampoc sé fer cants patriòtics ni discursos abrandats. Us hauré doncs, de parlar a la meva manera, d'aquesta manera desganada de sempre, i procurar dir-vos el que sento. Una de les poques avantatges de tenir 63 anys és que un ha tingut temps ja el privilegi estrany, a vegades dolorós, de veure el llarg i estrany via crucis polític, nacional, social, cultural, posem-hi tot, durant tots aquests anys de vida. És una situació a vegades privilegiada pel fet de la meva feina, de ser cantant, etc. És un viu crucis llarg, jo sempre dic que si em cavafis en comptes de ser grec, que sigo català, que estic que el viatge taca, llarg sí, però tant no. No. En aquest dia crucis també he tingut l'estrany privilegi, encara a vegades d'una manera limitada, a vegades d'una manera no prou coratjosa, però de veure com la nostra nació, el nostre país, anava trobant maneres de sobreviure, perquè em sembla que es tractava d'això, de sobreviure. I us podria dir ja amb l'experiència d'aquests anys, de que aquest país, precisament jo crec profundament que és un país, perquè n'és el resultat de quatre masturbacions intel·lectuals, sinó que és un país arrelat profundament i que sempre ha sabut trobar la manera
de crear defenses. Jo n'he viscut unes quantes. M'han dit, em sembla que exagerant, que he format part d'algun moviment que també va ser una manera de defensar el país, etc, etc. Us he de confessar que estic aquí perquè estic segur que avui és un dia important i que és una altra manera, hem trobat una altra manera de recomençar d'engegar la nostra defensa i per això hi volia ser-hi, per veure-ho, i jo també hi era. De les experiències que hem tingut molts de nosaltres, estem aquí ja d'una certa edat i esperant ser substituïts de seguida, per favor, foteu-nos una patada al cul. Fins i tot els que no creiem en la transició que es va muntar, jo crec que podem confessar que era difícil imaginar que tot i saber que la democràcia que s'engegava en aquells anys 70 era molt pervertida, no veuríem utilitzar aquestes perversions democràtiques contra nosaltres amb una tal força i amb el pas dels anys amb una renovada energia com hem tingut d'assistir en els últims 10 anys. Jo crec que en els últims 10 anys el mapa de carreteres s'ha clarificat d'una tal manera que avui en dia es pot dir, com s'ha dit aquí, ens ha quedat claríssim que l'única ruta amb un horitzó lluminós és la ruta de la independència. També voldria dir el meu respecte per les organitzacions polítiques. Malgrat que sempre crec que ha sigut la meva funció, entre cometes, cultural, criticar-les, perquè jo crec que una persona que es dedica a la cultura a requestionar-se a ell mateix i el que l'envolta contínuament. Però t'he dit també que les conseqüències d'aquests 10 anys de desgavells, desoris, sorpreses, ensurts, han fet que avui jo crec que els partits polítics estan molt enfeinats i ho han d'estar-ho i que ho facin bé i els hi desitgem de tot cor perquè són necessaris, imprescindibles segurament. Segur. Estan resituant-se, s'estan enfeinats en retrobar els seus espais davant de nous alets i corrents profundes que estan canviant aquesta societat. Per això jo crec que en aquests moments de recol·locació un moviment com el que avui estem iniciant, engegant, és important. Per una qüestió evident, per mi evident. Malgrat tots els desgavells, malgrat tots els problemes, sempre hi ha hagut una cosa preclara, una cosa que sorgia, a vegades sorpresivament, a vegades quan no se l'esperava, a vegades quan ni s'hi creia, i és la veu d'això que anomenem la societat civil. Qui no recorda l'Assemblea de Catalunya, qui no recorda la Crida, qui no recorda els voluntariats, les associacions de veïns, etc, etc. Aquesta societat civil que perquè precisament som un país anava sorgint segons les necessitats i donant claus, a vegades no globals, a vegades no tot encertades, però contínuament estava provocant, renovant el llenguatge. Jo crec que darrerament hem escoltat encara una altra veu, que és allò que es va iniciar en aquest poblet tan petit i que per nosaltres ja té un lloc al cor, Arenys de Munt, i s'ha acabat. D'una manera meravellosa a la ciutat de Barcelona, per sorpresa de tots els perifèrics. I quan un veu això, pensa que nosaltres som el resultat d'això, que tampoc som una menstruació intel·lectual de gent que ha treballat moltíssim i que els agraïm moltíssima feina que han fet, que l'hem vista.
Pues perquè aquesta gent són la conseqüència que un país necessita noves eines i quan les necessita les crea. Perquè cara la nostra feina és retrobar tots els milers i milers i milers de persones que fan una xarxa inesperada i meravellosa i que d'alguna manera estan demanant a crits un punt de referència per engegar una manera de caminar i una manera d'anar més lluny. La veritat és que per això estic aquí, per veure-ho, per assistir-hi, i us estic fotent aquest rotllo per animar-ho. Us animo a revoltar-vos contra una situació que fa massa temps que dura, i a mi els organitzadors me van demanar que fes un número, que no sé què vol dir això. Com que ja me'n queden pocs per fer, amb el temps que tinc, cantar sembla excessiu i a més contradir-me a mi mateix, o sigui que si m'ajudeu per ploure abans de cantar el nostre himne de veritat, que és el Segadors, si me voleu agafar la veu, jo tenia una cançó que deia més o menys: companys, si sabeu on dorme una banca, digueu-li que la vull, però no puc estimar-la, que encara hi ha com va. Companys, si coneixeu el cau de la sirena enllà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha com va. I si un trist atzar m'aturé i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles. Aquí t'he estimat quan veiem el combat. Si busqueu les primaveres lliures, em faltin per poder-les viure, avui ens fem sobrats. Gràcies.